Gairebé he arribat i no m'ha caigut ni una mola. Oh, Batua, què dimonis estava arrufant? Amb pols i una mica d'àrnica, barrufo una vara màgica. Ho he barrufat, ho he barrufat. La vareta màgica es mou de veritat. Ei, torna cap aquí. Quieta, vareta màgica! El barrufo que quieta! Per tots els barrufets, el gran barrufet barrufa que l'ajudi! Barrufeu, gran barrufet, ja barrufo! Senti! Ja sóc aquí, gran barrufet! Gràcies, poca traça. Ja està. Però què barrufa? Acabo de barrufar una vareta màgica amb una antiga fórmula que va barrufar-te en òmnibus. Una vareta màgica? Però i què és el que barrufa? Pot barrufar totes les coses al seu estat anterior. Oh! Barrufar. Tot el que has de barrufar és apuntar amb la vareta i dir «embarrufa't». Per totes les barrufes, gran barrufet, s'ha tornat tot com era abans. Això mateix. I no només això, sinó que la vareta màgica pot fer que les coses desapareixin. N'hi ha prou que donguis un copet i diguis «esbarrufa't». Ostres, no! Gran barrufet, on sou? Que també us heu esbarrufat, vos? Perdona, poca traça. És l'única pega de fer esbarrufar les coses. No se sap mai si es tornaran a embarrufar. És un detallet que hauré d'afinar. Però imagina't quantes feines ens podem estalviar. De moment la barrufaré en aquest armari perquè ningú la barrufi. Ara me'n vaig a barrufar en òmnibus. Li vaig barrufar que li barrufaria la fórmula tan aviat com pogués. Que no vens? I em barrufaria, gran barrufet, però he de barrufar tota aquesta brutícia. Sí, poca traça, tens prou feina amb tot això. Ja ho sé, ja ho sé. Segur que no em costaria res de barrufar tot això si fes servir la vareta màgica del gran barrufet. Barrufeu, gran barrufet! Oh, barrufostres se n'ha anat! Mira, al gran barrufet no li barrufaria que li barrufés la vareta màgica, oi? No! Tu creus? No! No, estic segur que no li barrufaria en absolut. Ves per què barrufen les varetes màgiques? Què? Ah, no és aquí. Aquest deu ser l'armari de debò. Ah, la vareta màgica. I ara com barrufava allò? El barrufat no, el bufarrat, un barrufat, no, era... embarrufat. Uau! Barrufostres! Això és barrufabulós! Espero que també funcioni amb les meves barrufamores. Embarrufat! Ja està! Amb aquesta vareta deixaré de ser un pocatraça. Ja sé que hauria de tornar a barrufar la vareta a l'armari del gran barrufet, però l'he de barrufar a tots els barrufets. Me n'hi vaig! Recaram, aquest cistell sembla que barrufi més a cada passe que barrufo. Ei, quatre ulls, barrufeta! Què pocatraça? Barrufeu, què tinc? Ens barrufes perquè barrufem un bastó? Seguim, barrufeta! Però barrufeu és la vareta màgica del gran barrufet! El gran barrufet no en té cap de vareta màgica. Només en òmnibus en té una de vareta màgica. Però ara el gran barrufet també en té una, ulleres, i pot barrufar grans coses. Pot fer que les coses es barrufin només que es digui esbarrufa't. Em barrufo que el gran barrufet sí que barrufa una vareta màgica. Poca traça, quin barrufa desastre! Barrufostres, ho sento! Barrufa l'olla en la vareta! M'ha barrufat el riu! He barrufat la vareta màgica del gran barrufet! Ai, senyor, i ara qui li barrufo? El gran barrufet! Doncs barrufa-li el que ha barrufat, poca traça! Però si ni ho sap, que l'he barrufada! Ei, poca traça! Mira què he barrufat! Pot ser aquesta la vareta màgica? Sí, segur que és aquesta! Barrufet poca traça, barrufarà més que li barrufis el gran barrufet de seguida. Sí, i tant que barrufarà més! I barrufa el que sempre barrufa el gran barrufet. Sí, segur que sí, adéu! Ei, barrufa't, que no he barrufat! La, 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 la! Barrufa! No hi ha res com un bon passeig per barrufar-se de ben barrufat! Ah! I doncs, què barrufem aquí? Mira quin bastó! Trum-la-la! Un bon bastó per mi! Oh, quina bona barrufar-sort! Oh, quina aparició que barrufaré! No sé, potser barrufaria més tornar-me'n a casa i sortir un cop embarrufat! Barrufa! Et torno a barrufar net! Com ha pogut? Barrufi la raó que barrufi, almenys puc continuar sense barrufar-me pel meu barrufat.
barrufi. No barrufa res. Tot el que he de barrufar és dir embarrufat. He dit embarrufat. He dit embarrufat. Doncs no ho entenc. Abans barrufava. Això no té cap sentit. Ah, no sé que no barrufi la verdadera. Oh, barrufa el gran barrufet. Oh, no barrufa temps per pensar. Cal que em barrufi. He barrufat. Poca traça. Encara no has barrufat tot aquest desgavell? Oh, sí, gran barrufet. Vull dir, gran barrufet, m'hi barrufo ara mateix. Entesos. Per poc. Què barrufa? Què és, pintor? Què barrufa dir el que és? És la meva darrera barrufada d'art. L'he barrufada la barrufeta sortint de la petxina. No barrufa malament, però no barrufes que hauria barrufat un tema millor el presumit sortint de la petxina? El presumit sortint de la petxina no barrufaré, impossible. D'acord, d'acord. Només era una barrufa idea que se m'havia esbarrufat. Sacre bleu! La meva pintura s'ha barrufat! La tela està neta! T'has barrufat, presumit! Jo no he barrufat res. Doncs algú ha barrufat alguna cosa! La meva pintura s'ha barrufat! Tot el temps que m'he barrufat per barrufar-la! I ara què barrufo? És barrufa estrany. No sé si aquest bastó hi pot haver tingut res a... No! És ridícul! Iam, barrufamores. Amb boca grossa, agradar barrufamores. Se les barrufaran totes. Barrufeu-lo. Ja el barrufaràs tu! Crideu el gran barrufet, ell dirà què s'ha de fer. Gran barrufet! Barrufet. Barrufet. Què barrufeu? Amb boca grossa es barrufarà les barrufamores. I si no el barrufem, no en barrufarem cap. Què barrufarem, gran barrufet? Ja ho sé. Barrufaré la vareta màgica. La vareta màgica? Esclar, forçot, la vareta màgica. Barrufeu-me. Però barrufeu, gran barrufet. Esteu barrufant que cal barrufar la vareta màgica. Potser hi barrufa una altra forma de barrufar amb boca grossa. No podem barrufar temps, però que traça, som-hi. Però el gran barrufet... Ja està! Està barrufa bé acabat! Inventor! T'he barrufat per tot arreu! Voldria que li barrufessis un cop d'ull en aquest pal que he barrufat. Barrufa d'una manera molt estranya. En aquest moment no puc presumir. Haig de barrufar la meva màquina nova de barrufar massa de barrufar mores. Barrufar més tard, vejant on l'he barrufat el trinquet. Una màquina de barrufar massa de barrufar mores? Per quina quantitat de pa de barrufar mores les hem barrufat? Què? Què barrufa? Has barrufat el meu gran invent! No és per culpa meva, és aquesta vareta. La vareta, la vareta! Presumit, una barrufa més i em fas caure la llenya. Té, barrufa-li això a la llenya. No m'ha barrufat més que disgustos. Gran barrufet de boca grossa no farà de barrufada en sa capitat. No et barrufis, barrufeta. La meva vareta màgica el farà desaparèixer. Però, gran barrufet, jo barrufo, que no... Boca grossa. Has barrufat. Per què pica el peu d'en boca grossa? Oh! Què redimonis barrufa aquí? Volia desembarrufar-se de boca grossa amb un garrat. Amb què? Us barrufeu bé, gran barrufet? Barrufament, però no barrufo que li ha barrufat a la meva vareta màgica. Jo sí, gran barrufet. Doncs barrufa't. Ho sento, gran barrufet, però jo barrufava la vareta per barrufar les barrufamones i m'ha barrufat el riu i jo no barrufava, que no era la vareta verdadera i... Però què li ha barrufat a la meva vareta màgica de debò? Deu haver barrufat riu avall. M'ho hauries d'haver barrufat immediatament. Però ara hem de barrufar la vareta màgica de debò. Barrufa, gran barrufet. Avui m'he trobat un bastó al riu que barrufa exactament com el que teniu a la mà i barrufava un soroll estrany com un ressò. On barrufar ara, presumit? Li he barrufat al llaminer per fer foc. Per fer foc. Ens hem de barrufar, no barrufem massa tant. Ah, suflé de barrufamores, el meu plat favorit. Llaminer! Llaminer, què n'has barrufat de la llenya que has barrufat d'aquest matí? L'he barrufada per barrufar el meu suflé. El meu suflé. Em barrufo que l'hem perduda. I ara què barrufarem? Gran barrufet, barrufeu que he barrufat. És la vareta màgica. Barrufa'm la vareta màgica. Oh, això, ja us ho podeu barrufar, gran barrufet. És massa gran pel meu foc. Només es pot barrufar d'una manera. Has barrufat! El meu
meu suflé. La meva vareta màgica! Hem d'anar corrents cap als tous de barrufamones i encara en barrufa un de tou. Ai, boca grossa, Golafre, per què no te'n vas a barrufar a una altra banda? En Boca Grossa agrada les barrufamones. Barrufeta, barrufo, no barrufar massa tard. Quasi bé, gran barrufet. En Boca Grossa està a punt de barrufar-se el nostre darrer esbarger. Doncs no podem perdre temps. Boca grossa, has barrufat! On deu haver barrufat? Pomes bordes. En Boca Grossa agrada pomes bordes. Així és, barrufets meus. Per tal de barrufar que la vareta màgica barrufi en mans innocents, he barrufat de barrufar-se-la en òmnibus, perquè ens la barrufi sana i barrufa. Però, gran barrufet, a mi em barrufaria de barrufar-vos-la. No sé pas, ulleres. Us barrufo, gran barrufet, que amb la vareta a les meves mans barrufaran els vostres temors i barrufareu ben esbarrufat. Gran barrufet! Ulleres, mira que has barrufat. Com barrufàveu, gran barrufet? Barrufem-nos d'aquesta cosa.